Sí? Comencem. Pels companys que estan darrere, si no us importa, bon vespre a tothom. En nom de la CUP Crida Constituent i per tant de totes les organitzacions també que donen suport a la candidatura, us volem donar la benvinguda a aquesta conferència política d'avui i us volem donar també les gràcies per venir. Per governar-nos, Lluitem per la República és una convocatòria per oferir una proposta política al país. La setmana posterior a les eleccions hi ha hagut soroll, molt de soroll, potser massa. S'ha parlat molt de nosaltres i se n'ha dit de tot. Hem hagut de sentir bestieses de tota mena. N'hem vistes de tots colors i n'hem contemplat de l'alçada d'un campanar. Fa quatre dies no existíem, com sol passar, pobres no tenen amics, i ara, tot d'una, se'ns vol acceptar només a partir d'un relat tergiversat sobre nosaltres. N'hi ha a Madrid a molta gràcia dibuixar-nos com un problema pel procés cap a la independència. S'han dit tonteries i s'ha mentit directament. No han entès res. La campanya mediàtica s'ha fet un relat de qui volien que fóssim i de passada ens han insultat. Però ja sabem que hi ha tradicions forjades al voltant de relats inventats. Rojos, separatistes, judíos i maçones. Res de nou al front oest. Però no patiu, que la CUP hi hem anat, la CUP i la CUP anirà fins al final. També a casa nostra el soroll mediàtic entorn de la CUP ha estat estrident. En part potser ha estat culpa nostra, no ens haurem sabut explicar prou, i per això també fem aquesta compareixença pública. Però probablement també hi ha una bona dosi de mala intenció en voler fer dir i pretendre que la CUP faci coses que ni ha dit, ni ha fet, ni farà. La pressió sobre la CUP ha estat i està sent injustament dura. Abans fins i tot d'escoltar les reflexions i propostes que volem fer per garantir el naixement de la República Catalana. Tot és legítim i respectable, només faltaria. Fins i tot és legítim especular. Però avui no volem especular. Avui volem parlar nosaltres i per això ens volem adreçar a qui vulgui escoltar la versió original dels plantejaments de la CUP sobre la nova etapa política que s'obre després del 27 de setembre. Etapa que ja no és de govern autonòmic, etapa que ja no és de processisme, etapa que és de construcció de la República, amb tota la dimensió que això significa. El 27 de setembre va guanyar les eleccions la voluntat de construir una república, la voluntat majoritària de dotar-nos d'un marc polític i democràtic sobirà per canviar les coses de forma profunda. En aquest moment, la clau de volta està aquí i no en cap altra qüestió. I passa per sobre de partits i passa per sobre de patis particulars. Per això és important que parlem de què, com i quan. Què, com i quan és el moll de l'os del repte col·lectiu. El qui només pot venir després. I el qui ve un cop l'acord pels nous temps, perquè fiem el futur del país al seu contingut i no a una persona. I en aquest sentit, no hem variat la posició que hem tingut abans, durant i després de la campanya. Què, com i quan? Ruptura democràtica, procés constituent i pla de xoc. Full de ruta de ruptura democràtica, procés constituent cap a la República i pla de xoc d'urgència social. Tots tres, cap pot fallar. Per tant, us convidem a escoltar les reflexions i les propostes que pensem que són oportunes i pertinents en aquest moment polític. No les diem per dir, no les pensem per nosaltres, són pel país i des de les classes populars. Som aquí per canviar les regles del joc, per obrir un nou cicle polític. Hem vingut a canviar les coses. Es tracta fonamentalment d'obrir un nou cicle democràtic, de fer irreversible el procés i d'agilitzar el canvi des d'avui. I el futur no es pot assemblar al passat. Disculpeu les molèsties, no hi haurà govern autonòmic. Hi ha d'haver govern de transició a la República. No hi haurà legislatura convencional. Hi ha d'haver un procés constituent de la nova República. Disculpeu les molèsties, estem construint una nova república i volem parlar del què
del com i del quan. Bé, bona tarda, moltes gràcies. Començaré amb unes paraules que segurament us són familiars. Pla de conjunt, gent empenyent furgoneta. Isabel, dos punts. Merda. Quim, què passa ara? Isabel, m'he deixat el mapa. David, tranquils, tenim memòria. Així acabava el curt, anaven lents perquè anaven lluny. I reprenem aquell final per començar avui. Doncs sí, la memòria és un ingredient central del nostre projecte polític, sobretot perquè ens permet entendre que allò que avui semblen realitats consolidades, inqüestionables, permanents, no deixen de ser construccions humanes que en algun moment van ser incipients i que la forma que han acabat tenint depèn de tot un seguit d'esdeveniments que han anat succeint. M'explico. El 13 de setembre del 2009 al matí, ningú sabia com acabaria allò d'Arenys de Munt. L'advocat de l'Estat, a petició de Ciutadans, havia recorregut el suport de l'Ajuntament a la consulta i els tribunals li havien donat la raó, alhora que autoritzaven una concentració feixista al centre del poble. I el govern espanyol, per boca de la seva vicepresidenta, l'havia atacat com a un acte fora de la llei. Quan arribàvem a Arenys de Munt a primera hora del matí, no sabíem com acabaria allò. Doncs bé, al cap de 3 anys, allò d'Arenys de Munt es replicava. La crisi per allà l'any 2007, qui patia una execució hipotecària ho vivia com una vergonya personal i afrontava sense remei les condicions inhumanes que li posava el banc. Avui, a través de la mobilització contra els desnonaments, s'ha aconseguit que cadascun d'aquests desnonaments sigui vist com el que és, un problema col·lectiu, fruit de convertir el dret a l'habitatge en un negoci lligat al crèdit bancari. I encara més important, s'ha aconseguit asseure a negociar l'omnipotent banca, aquell actor sempre a l'ombra que ara ha estat assenyalat i ha hagut de donar la cara. S'ha combatut la resignació convertint-la en consciència col·lectiva, de classe. La mobilització, diu la sociologia, està sotmesa a cicles i deu ser veritat. Però aquests dos exemples, i en podríem dir més, ens demostren que més enllà de cicles s'ha consolidat al nostre país una dinàmica d'activació popular, que també es manifesta en les marees en defensa de la sanitat i l'educació públiques, en el creixement de la base de les plataformes una dinàmica molt similar a la que viu el País Valencià i les Illes, on a través d'unes mobilitzacions sense precedents des de la transició s'ha aconseguit expulsar el corrupte clientelar i autoritari Partit Popular dels respectius governs. Per això pensem que la construcció dels països catalans també té la base en la mobilització. És, doncs, aquesta activació popular la que acaba donant forma a les realitats polítiques. I la forma que pren el procés independentista està i ha d'estar estretament vinculada amb el múscul mobilitzador. La nostra proposta és clara i ve de lluny. La independència és una lluita per canviar les condicions de vida materials de la gent, de les classes populars, des del que té un petit taller ofegat pel crèdit fins a qui està aturat o sense ingressos, des de la treballadora domèstica fins a la pensionista. Que volem fer ara i aquí, no tan sols per coherència, sinó perquè s'ajusta més que mai al moment que vivim. El passat 27 de setembre, el sí va guanyar respecte a les opcions del no rotund. I a aquesta victòria hi va contribuir la CUP, aportant un creixement de més de 200.000 vots. L'independentisme creix per l'esquerra, o també podríem dir, l'esquerra s'orienta cap a l'independentisme. També hem vist com l'oligarquia es confronta al projecte independentista i lliga els seus interessos als partits del no,
ja siguin vells, nous o els desfederats. Ens convé llegir aquests esdeveniments i lligar-ho amb les expectatives i reptes actuals del procés de ruptura. En primer lloc, cal unilateralitat. Precisament perquè l'arma de l'Estat és no reconèixer res, no moure's. L'Estat immobilista espera que el seu mur i el pas del temps ens divideixi, ens confongui. No ens podem permetre una altra situació com la de les vigílies del 9 de novembre, quan la previsible suspensió de la consulta per part de l'Estat va generar confusió i un canvi de model inesperat, davant de quan més, altra vegada, la mobilització popular, pressionant fins a duplicar els centres de votació, cobrint l'absència de publicitat institucional i, finalment, aportant 40.000 voluntaris, va poder transformar-ho en un acte de desobediència. En primer lloc, doncs, unilateralitat. I en segon lloc, cal continuar sumant. Entre la gent que encara no ha votat explícitament per les forces del sí. Si continuem sumant, estarem més legitimats per la unilateralitat. Necessitem una proposta independentista que parli per ella sola. El nostre governem-nos ha de ser demostrat a la pràctica i aquesta serà la millor garantia que la base del procés independentista creix i es consolida. Som conscients que no ha estat la CUP, sinó Junts pel Sí, que ha guanyat les eleccions. Però el moment que ve ara no és la conformació d'un govern autonòmic. I per tant, no ens asseiem a parlar d'aquest govern posant condicions de partit, sinó que volem parlar de la construcció col·lectiva de la República, d'allò que suma i d'allò que no. Entenem que estar a l'alçada dels reptes que com a país tenim per davant implica posar sobre la taula tot el que posarem al llarg d'aquesta conferència. Ruptura, pla de xoc, procés constituent. I d'aquesta excepcionalitat, lligada a la necessitat de continuar sumant, es desprèn també el nostre posicionament sobre qui hauria d'estar al capdavant d'aquest nou govern. La CUP actuarà amb generositat, alçada de mires i estratègia guanyadora, com ha fet aquests darrers 3 anys. Només així té sentit el nostre propòsit de lluitar per la República. Moltes gràcies. Bona tarda. Jo parlaré del primer eix que exposava l'Albert, que és l'eix de ruptura de la legalitat. Que nosaltres parlem de ruptura amb la legalitat ha de canviar. Que va tenir aquest país d'obertura de sistema que es dirimia entre reforma o ruptura i que va decantar-se cap a la reforma. I ho fem també convençuts i convençudes que aquest procés d'alliberament nacional només podem garantir que avanci si es fa separant-nos del marc jurídic i legal espanyol. La legalitat heredada del franquisme no ens reconeixerà ni ens donarà mai la possibilitat de tenir sobirania ni tampoc d'exercir-la. Per tant, resulta absolutament ingenu que algú plantegi construir una república catalana des de dins de la legalitat espanyola. Hi haurà d'haver ruptura democràtica. Sobre com s'ha de produir aquesta ruptura democràtica, podem parlar-ne. Sobre com s'ha de produir aquesta ruptura democràtica, també podem parlar-ne. Si ha de ser una primera ruptura molt grossa o si han de ser múltiples microruptures per anar decantant cap a una futura ruptura en un moment final, parlem-ne. Però que ningú dubti que si aquest procés va de debò, i nosaltres pensem que aquest procés va de debò, hi haurà ruptura perquè és l'única forma de fer que aquest procés sigui possible. I nosaltres pensem que, a més, aquesta ruptura, o un primer acte de ruptura, s'ha de produir amb anterioritat a la proclamació d'un president o presidenta o de la formació d'un govern. Perquè mentre nosaltres continuem parlant d'una legalitat estatutària i autonòmica, aquest procés popular pot ser aturat des de dalt. Perquè si continuem utilitzant aquestes eines legals, en qualsevol moment podem ser traïts des de dalt
amb reformes, amb maquillatges gatopardians que permetin que tot continuï igual. I nosaltres som aquí, o volem ser aquí, per garantir que això no passa. Demanem un punt de no retorn. Un punt que, per exemple, pot situar en la nostra relació amb el Tribunal Constitucional. La imputació per desobediència al Tribunal Constitucional d'Ortega, Rigau i Mas i la seva citació el dia de l'execució del president Companys és prou explícita per si sola en quant al que significa. Però també la confirmació que feia aquest mateix Tribunal Constitucional de la condemna dels monàrquics de Girona i que restringeix de forma dràstica el concepte de llibertat d'expressió a l'Estat, una sentència que hem esperat durant 7 anys i que ha arribat precisament com a avís a navegants del procés, també és un emplaçament a la ruptura amb aquest Tribunal Constitucional. Podríem fer una llarguíssima i inacabable llista d'exemples de la vergonya i de la deslegitimitat del Tribunal Constitucional. Només ahir aquest tribunal suspenia el Codi de Consum de Catalunya en el seu apartat de mesures contra la pobresa energètica i de garanties per evitar clàusules abusives en els crèdits hipotecaris. Un acte, el d'ahir, d'injustícia d'Estat, de barbària capitalista i de justícia de classe. Front a això, nosaltres, erigits en poder constituent, en aquesta sobirania il·limitada i absoluta que ens hem donat, no pensem obeir cap més decisió del Tribunal Constitucional. I tenim tan clar... I tenim tan clar que això ha de ser així que volem que es declari institucionalment l'absoluta incompetència d'aquest tribunal presidit per un militant del Partit Popular. Perquè no es pot ser àrbitre de res quan s'és part del procés. Perquè no es pot ser àrbitre entre dues parts quan els seus membres són escollits exclusivament per la part més forta, per l'Estat. Perquè no es poden arbitrar sobiranies quan ja s'ha declarat que una de les parts és sobirana i l'altra és únicament part dominada, subsidiària i amputada. I sobretot perquè no reconeixerem la condició de tribunal, ni de jutge, ni de res que tingui a veure amb el concepte de justícia, a qui decideix, sense immutar-se, anul·lar la protecció de la pobresa, el dret a l'habitatge o el dret a dormir calent el proper hivern. Pot ser legal, però no és ni just ni legítim i demana a crits ruptura amb aquesta legalitat. Per acompanyar aquesta ruptura que en diem constituent, nosaltres volem forjar també una ruptura destituent, que som conscients que no transformarà en aquest moment les condicions de la majoria de gent del país, però que sí que suposa no acatar algun dels embats, dels principals embats de l'Estat espanyol contra els drets socials i contra els drets fonamentals, si és que hi ha drets socials que no siguin drets fonamentals, de què havíem disposat fins avui, i que són fruits de lluites històriques, de lluites llarguíssimes i d'esforços col·lectius dels que ens han precedit. Pensem, per exemple, en la LOMQE, en la llei Mordassa o en la llei de reforma de l'avortament en un estat. Diem-ne llei Bert, llei Fernández Díaz i llei Gallardón per entendre'ns. Nosaltres, en la destitució de règim que hem iniciat, la desobediència a aquestes lleis i a tantes altres per part de les administracions catalanes és un punt de partida clar de la ruptura amb l'Estat i sobretot de la configuració... i sobretot de la configuració de mínims del caràcter social que haurà de tenir la República Catalana. No és un programa de govern, això no defineix tampoc el model social del futur, però sí que marca aquesta ruptura destituent, sí que marca fites de ruptura que hem d'anar clavant en el camí del procés, sí que marca el caràcter irreversible del procés i sobretot, sobretot, que davant la injustícia de l'Estat i de les seves institucions, nosaltres realitzarem un acte de sobirania, de dignitat, de justícia i de legitimitat més enllà de la seva caduca, fèrrea i corcada legal. Moltes gràcies. Bona tarda.
Un segon eix fonamental, com deia l'Albert, indestriable de la ruptura de la legalitat i el procés constituent, és el pla de xoc davant la situació d'emergència i urgència social. Val la pena insistir-hi avui, quan la OIT, com ens recordaven tots els diaris, ens recorda que una de cada quatre treballadors i treballadores viu sota la pobresa. I val la pena insistir-hi en un país que ningú pot definir com a normal. 20% d'atur, 50% d'atur juvenil, 150.000 exiliats els darrers 4 anys, feminització de la pobresa, rècord en desnonaments i un 30% de la nostra societat en risc d'exclusió i marginació social. No ens podem permetre, en el moment històric que estem vivint, on una majoria social sense precedents ha donat suport a iniciar el camí cap a la construcció de la República Catalana, partir com a premissa fundacional d'una ciutat exhausta i esgotada per les condicions materials amb les que ha de desenvolupar el seu projecte vital. Cal que des del primer moment, des de la primera pedra, igualtat, justícia i inclusió social que han de ser divisa fonamental del nou país que volem. El futur no es pot assemblar al passat ni al present. Cal començar a canviar-lo ara i aquí. No hi ha més lluita pel futur que l'estricte present. Perquè ara és l'hora dels fets, fets concrets i no paraules. En aquest context, hem fet un exercici diferenciat i de distinció entre el que és el nostre programa i projecte polític del que hauria de ser la bateria de mesures d'urgència imprescindibles per millorar les condicions materials de les classes populars. I és que, de fet, la reflexió és senzilla. No arreglarem en 15 dies el que no s'ha fet o s'ha fet malament en 40 i en els darrers 4 anys. Per sortir del miratge de la recuperació, que es fa en base en major precarització i desigualtats, cal sortir del forat de la crisi. I per sortir del forat de la crisi, el primer que cal és deixar d'acabar el forat, iniciar la llarga remuntada contra les desigualtats. El pla de xoc de mínims, pensem, ha d'incloure 4 aspectes bàsics. I el resum és senzill. Cal posar la bena a la ferida. Aquests 4 punts neuràlgics inclouen pla d'emergència cap als sectors més colpejats i vulnerabilitzats pel paisatge devastat que ha deixat la crisi. És a dir, millorar amb caràcter immediat i efectiu la vida de les persones. Cal també un pla de revisió de les privatitzacions realitzades, recents o pendents, en tant que suposen la pèrdua de bé públic i patrimoni comú i la mercantilització de drets socials. Per això, cal una avaluació dels recursos necessaris per tirar endavant amb caràcter d'urgència i elaborar un procés d'obtenció dels recursos necessaris per implementar-lo. Per això, les primeres 39 mesures que contindrà la proposta de pla de xoc són mesures urgents, ineludibles i imprescindibles per fer front a la situació de precarietat vital que viuen milers de persones. De fet, 1.000 persones al Principat de Catalunya. Mesures que per la seva gravetat del que signifiquen i per la vergonya del que representen haurien d'estar fora de qualsevol negociació política. I de fet, de què parlem? Parlem de respectar, protegir i emparar necessitats bàsiques en condicions actualment de carència, de no desatendre en allò més bàsic i fonamental la possibilitat de desenvolupar ja no una vida decent ni tampoc una vida digna, sinó alleugerir, pal·liar i revertir la migradesa de recursos i garantir serveis elementals. Mesures que des del sentit comú i comunitari que cap més hivern cap persona estigui sense aigua, gas, electricitat i alimentació, mentre les grans energètiques tenen beneficis pornogràfics.
persona... que cap persona estigui sense llar en un país amb 450.000 pisos buits i que s'implementi d'una vegada per totes la moratòria de desnonaments. Que cap persona estigui sense alternativa si no té feina. És imprescindible el paper de les rendes mínimes vitals. Que mai més cap dona pagui de nou la crisi. Mentre el forat deixat per les caixes catalanes s'apuja a 15.000 milions d'euros, la no aplicació de la llei de dependència ha estat un nou frau fiscal. Que cap persona no tingui reconeguts els drets bàsics, salut, transport públic, educació i cultura, i que s'acabi l'apartheid sanitari. A més, en l'àmbit d'un país que ha estat en venda, incorporem les 10 privatitzacions que considerem que caldria aturar o revertir, tenint en compte el seu impacte sobre les condicions de vida immediates de les persones i també pel caràcter d'irreversibilitat en el model social i l'impacte ambiental que suposen. Sabem que amb 10 no hi són totes, però considerem que són privatitzacions que en cas d'implementar-se ens acosten de forma clara cap a un model de societat sense drets socials, molt més elitista, especulatiu, desigual i irresponsable amb el territori i els recursos naturals, en un context on l'ecologisme social és cridat a la preservació i cura del país per a les generacions futures. Les mesures que conté el programa de xoc són mesures que, per la seva naturalesa, podrien ser executades i aplicades de forma immediata, moltes d'elles sense un cost elevat, només amb plena voluntat política i amb una notable capacitat d'incidir de forma positiva en la millora d'aspectes molt sensibles del conjunt de les condicions materials de vida de les persones més colpides per la situació de crisi que estem vivint. Però és que no és només el què, sinó també el com. Són mesures que emplacen i que volen comptar per la seva execució i desenvolupament amb el suport i la participació conscient de la ciutadania, un dels millors patrimonis públics d'aquest país, el seu teixit associatiu. Una ciutadania que per nosaltres ha de ser l'actiu clau que, junt amb el suport institucional adequat i oportú, han de bastir l'arquitectura social del futur que avui comença. Però, sobretot, mesures que requereixen també de garanties d'aplicació, d'un calendari inajornable i de mitjans econòmics i polítics per a terme. Nosaltres sabem que aquest pla de xoc no té cabuda dins el marc autonòmic que vivim i que començar a aplicar-lo és un clar desafiament a les polítiques de deute i a l'austeritat. Però és que aquest país, que majoritàriament anhela un canvi polític i social d'ampli espectre i llarg recorregut, fa temps que ha decidit superar el marc autonòmic i enviar a la paperera de la història les polítiques draconianes de canibalisme i darwinisme social que els mercats imposen i els governs obeeixen. I per acabar, dues reflexions. La primera té a veure amb allò que aquests darrers dies ens estan demanant. La gent demana i veu, oi? I nosaltres diem no. Avui diem ben clar que mai fallarem a la plena llibertat política que mereix el nostre poble. Mai ho farem. Però és que també exigim que tampoc es falli la justícia social per la seva gent. I s'ha fallat i molt els darrers anys. A més, cal recordar que som els que no renunciem a res i seguim dient i clarificant que qüestió nacional i social van de la mà i són exactament el mateix. Sense justícia no hi ha llibertat. Des d'aquesta perspectiva, afirmem col·lectivament que el procés polític català no pot deixar ningú enrere i que si ho fa, no avançarà. També diem que la República Catalana o serà la República de la Dignitat de les Persones o senzillament no serà. Avui és l'hora de la pobresa zero, de la lluita contra les desigualtats i de la gran remuntada.
Per això diem llibertat, justícia i democràtica. Democràcia. És això, simplement, el que estem demanant. Gràcies. Bé, hola, jo us parlaré de la tercera pota d'aquest què, com, quan, que és el que ens convoca a tots nosaltres en aquest moment, i és el procés constituent. Nosaltres pensem que la construcció d'una nova república no és només una operació quirúrgica de canvi d'estat, no pot ser només un canvi de bandera. De fet, no permetríem tampoc que fos una transacció entre elits que, amb l'argument que fos, limités la participació política o fins i tot la suprimís en nom de la correcció de les relacions exteriors o interiors o d'una legalitat que ja no reconeixem. La construcció d'una nova república en un sud europeu castigat pels dictats de la Troika i en un estat que ens condemna a tots els pobles d'Espanya a ser súbdits i no ciutadans és una ocasió irrepetible per fer, de forma exemplar i referencial, un procés democràtic i participatiu de disseny de nova estructura, en contingut i en continent. De com ha de ser la nova república i de quins drets i deures hi tindran persones i organitzacions. Aquest procés constituent hi ha de ser un procés polític on tota la població i les organitzacions que la representen en els diversos àmbits s'hi sentin partícips. Un procés de participació popular que no només ha de donar veu a la gent, sinó que ha de reassignar les responsabilitats polítiques i institucionals. Això vol dir que aprofitarem el procés de participació per traslladar el poder cap a noves institucions, locals, municipals, laborals, culturals, de tota mena. No es tracta només de demanar l'opinió a la gent, es tracta de donar poder a les institucions populars i implicar-les més enllà del moment deliberatiu. Perquè la nova república en aquesta lluita no té més aliats que la pròpia i naixerà i sobreviurà si és feta per tothom i per a tothom. Per això mateix, aquesta legislatura no pot ser tampoc una legislatura normal. El Parlament no ha de ser més un Parlament legislatiu autonòmic, sinó una articulació central del procés constituent. Per això mateix, i digui qui digui, digui el que digui la legalitat espanyola, el Parlament haurà d'esdevenir una assemblea constituent. Més enllà del Parlament, però, aquest procés constituent ha d'integrar la veu i la participació de la gent des del nivell municipal fins als sectorials. És més, en aquest procés constituent, que cal obrir en el temps més breu possible, cal tenir presents, com ja vam fer el 9N, totes les persones que viuen al nostre país, independentment del règim de marginació polític a què l'actual legislació espanyola les somet. La nova república es fa amb tothom, no deixa ningú enrere o corre el risc d'assemblar-se massa a una mini Espanya, aquell estat caduc i injust que volem abandonar. Serà missió d'aquest procés constituent sotmetre a debat ciutadà les noves estructures i institucions que han de regir la vida democràtica del nou país, és a dir, el continent del nou país. Però també haurà de ser missió d'aquest procés constituent definir el contingut jurídic de la república en termes de drets i deures, superant els vells esquemes de constitucions del segle XIX i XX que ja no volem i situant-se dins de la nova generació de constitucions democràtiques que equiparen els drets civils i polítics als drets socials. No té sentit habilitar drets polítics on no estan garantits els drets socials i viceversa. En aquest sentit, i per conèixer la feina feta, la CUP Crida Constituent coneix, reconeix i observa amb molt interès els debats i documents que reinicia està elaborant sobre l'organització d'un procés constituent i de participació popular. Una feina que pot servir de lloc de trobada perquè totes les forces republicanes engeguin sense dilació i sense acceptar demores de cap institució la fase participativa. La Constitució catalana no serà només un paper. No pot ser només un paper. Serà el fruit d'un procés polític i popular després del qual les institucions, els centres de decisió i la imatge mateixa del que ha de ser un estat haurà canviat. El procés constituent també no quedarà reduït a un document, no podrà ser només un paper. Serà un autèntic motor de vertebració política horitzontal que farà que la República Catalana sigui el primer estat europeu veritablement del segle XXI, popular amb la reapropiació de totes les sobiranies i democràtic en el sentit més radical del terme, és a dir, en l'únic possible.
Després de les eleccions del 27 de setembre, la CUP ha quedat situada en el centre de l'escenari polític. L'aritmètica parlamentària, l'augment de suports electorals i el compromís ineludible de la CUP amb l'exercici efectiu de la sobirania d'aquest poble han fet que avui, ara i aquí, la CUP sigui força determinant per investir un nou govern de la Generalitat. Els que mai no havíem comptat per res. Els marginats de la política institucionals. Els que hem rebut més cops que drets. Ara som decisius i decisives per aportar pluralitat, profunditat democràtica i dimensió social al camí sense retorn cap a la república que hem inaugurat entre totes aquest darrer 27 de setembre. Una cosa tenim clara, però. Nosaltres no volem ser el farciment d'una operació de pacte amb l'Estat, ni reedició d'un acord entre les èlits que una vegada més ofegui la possibilitat d'aquest poble d'avançar cap a la llibertat i la justícia social. Nosaltres estem aquí per canviar-ho tot, perquè volem el pa sencer. Però sabem que soles nosaltres no som res i podem menys. Així doncs, per començar a construir aquesta república catalana, necessitem posar l'accent en l'activació del poder constituent que rau en el poble indignat, part de la cotilla constitucional de l'Estat espanyol i de les polítiques econòmiques de la troica. A partir d'avui, la nostra tasca serà aquesta. Per nosaltres, les negociacions de veritat són al carrer, amb la ciutadania mobilitzada per la defensa de la sanitat pública, per la defensa de l'educació pública, la que entén que la pobresa no es combat amb caritat, sinó amb justícia social, la que lluita per la dignitat contra els desnonaments, la que treballa cada dia per bastir alternatives reals al capitalisme, la de totes aquelles dones que resisteixen i lluiten contra les agressions físiques i materials que diàriament pateixen, amb totes aquelles persones que ja en tenen prou i han decidit amb el seu vot recolzar els que no tenen por. Serà aquesta societat que treballa des dels barris, des de cadascun dels nostres municipis, des dels centres de treball. És aquesta la que ens dirigim i a la que demanem treballar colze a colze per avançar en aquest camí desobedient i constituent a la vegada. La realitat política actual ens dona aquesta oportunitat i aquesta responsabilitat. I nosaltres la volem fer realitat amb tots aquells i aquelles disposades a posar en evidència que això, avui, no va ni d'investir nous governs autonòmics ni de negociar amb l'Estat nous encaixos impossibles. Això va de democràcia, de drets, de sobirania. Això va de com, entre tots i totes, construïm la república. Del que es tracta avui és d'evidenciar que som molts i moltes les que no ens agenollem, les que no ens agenollem davant d'aquells que ens arrabassen totes les nostres sobiranies. Aquesta és la independència que nosaltres volem. La independència com un procés col·lectiu que cal omplir de contingut social transformador. Davant la realitat d'explotació patriarcal, despossessió i autoritarisme que ens imposen els diferents nivells de gestió del capitalisme avui, des de la Troika, l'Estat espanyol i la Conselleria d'Economia, pensem que la independència representa un pas imprescindible cap a la construcció de la República Catalana de justícia i d'oportunitats. Per avançar en aquesta direcció, ens cal presentar propostes clares que defineixin de forma nítida quins són els elements essencials i imprescindibles que ens permetran construir la nova república amb fonaments sòlids i majoritaris. Per nosaltres, aquests elements parteixen de la necessitat
demostrar una clara voluntat de ruptura amb l'Estat espanyol, que ens possibiliti avançar en la implementació de mesures de caire social i econòmic imprescindibles per garantir la dignitat vital de la població, a la vegada que ens permeti encetar els mecanismes adients per fer de la construcció de la nova República Catalana un procés reflexionat i construït des de baix i des de tots els àmbits de la nostra societat. I aquest nou procés el volem obrir comptant amb la nació sencera. En els darrers anys, al País Valencià com a les Illes, s'ha mostrat la capacitat popular per desbordar i resistir-se a les fortes agressions provinents tant de les polítiques econòmiques com institucionals. És aquesta capacitat de lluita, de resistència i de mobilització la que per nosaltres resulta imprescindible sumar en aquesta nova etapa que volem encetar. Avui nosaltres volem deixar molt clar que la clau de volta del procés que volem encetar a partir d'ara es basteix des del què, des del com i des del quan, que nosaltres sintetitzem en la ruptura democràtica, el procés constituent i el pla de xoc contra i d'emergència social. Processos que tenen ànima i cos col·lectiva, formen part del nostre patrimoni comú. Nosaltres no volem ni càrrecs ni privilegis de cap tipus. Això no va de càrrecs, ni noms, ni condicions de partit. Nosaltres ni tan sols aspirem a reproduir-nos com a estructura política en aquest escenari institucional. Nosaltres som les de per tot és tot, per nosaltres res. Això va de construir un nou país. Disculpin les molèsties, estem construint la República. Sabem que si no som més i més decidits i decidides, no podrem guanyar. Avui tenim una oportunitat de mostrar que la base popular del procés pot eixamplar-se amb tota aquella part de la població que fins ara l'ha viscut des de la distància, potser amb recel, perquè el veien com l'escut de la classe política de la corrupció, les retallades i les privatitzacions. Avui tenim l'oportunitat de deixar enrere aquest procés marcat per l'ambigüitat i començar aquest camí que respongui netament, sense filtres ni paranys, als anhels de construir amb la independència una societat millor. Nosaltres hi apostem de forma decidida i clara. La CUP estem determinats a dur a bon port aquest procés cap a la construcció d'una república catalana, sobirana, popular i democràtica. Per això mateix volem posar sobre la taula tots els aspectes nuclears sobre els quals creiem que s'assegura l'èxit d'aquesta empresa col·lectiva. I per això mateix, per sobre de partits i sigles, també per sobre de les nostres, posem l'objectiu comú d'obrir les portes a un nou país, més just, més democràtic, més plural i sobirà. A Madrid, com a casa, hi ha gent que treballa intensament en associar aquest procés democràtic, transversal i popular a una sola persona, portant-ho fins al ridícul. Han arribat a dir que el procés és una sortida cap endavant d'una persona, una dèria personal, una manipulació interessada i totes les confabulacions possibles que ja heu sentit i que totes teniu al cap. Nosaltres sabem que no, que el procés és col·lectiu, és plural, és profund i que avança quan caminem. Aquestes eleccions han donat la victòria en primer terme al sí a la independència, en segon terme
a les dues formacions electorals que ho defensàvem. Tercer terme, a Junts pel Sí, que és l'única formació que pot i ha de formar govern. Junts pel Sí pot decidir formar-lo en clau de procés col·lectiu i constituent de la nova república. No hi sobra ningú en aquest procés. I calen les millors persones que fins ara i des d'ara en endavant poden representar aquí i fora d'aquí aquest camí cap a la independència. És l'hora de donar-li al procés no només retòrica, sinó també contingut, el continent i els instruments adients per fer d'aquest país una república lliure i justa per tothom. Per governar-nos, lluitem per la república.